Esta és per la diarrea. Si tu algun dia tens diarrea, pues, posa una cassoleta o un tupí, el que tingues, pues fiques el que t'aparegui, cap on tu. Te'n veus una tassa i ja no dic en una, però en dos, que separarà la diarrea. Que no sé el que me'l va dir. I el feia els vostres pares? Ah, claro, claro. Pues antes de que se curaven los mals. Pues en el revés. Són coses de família? No, pues no de família, de com van fer el món. El refredat, pues, veus, estes. És igual que em piquessin més com menys, com tampoc. Fa una floreta blavita, ho veus aquí, pel refredat en el sèfiquer, doncs tot arriba aquí, una mica de cada part. És la de Malbo. És la de Malbo, és igual que la de Malbo. Això se fa una barreja, pel refredat se fa una barreja. Se barreja les tres. Les tres, sí. I bueno, doncs, ja vull dir que... Ja tenim. Aquesta, que és per la diarrea, i aquestes... Dos, aquestes tres pel refredat. Pel refredat. Mira, no ho veus. Fins ara, indicarem primer que tot el que la diarrea. A més, hi ha una mica després. Pues un se fique el sucre, pues de... És que això ja és el gust de cada un. N'hi ha que ens agrada molt el dolç i n'hi ha que no ens agrada el temps. I si un s'ho vol veure, no passa res. Aquí avui hi siguem immunitzats. Salut!